Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Adam Raga va finalitzar en cinquena posició a la classificació general final del Mundial Hertz Film de Trial 2023, que va viure la seva última prova a França, a Bertolaye. El pilot ulldeconenc del TRRS va ser cinquè a la primera jornada de la cita per darrere de Toni Bou, Jaime Busto, Gabriel Marcel i Matteo Grattarola, i va firmar la vuitena posició a la segona jornada de la competició en la que es va imposar Toni Bou, el qual dissabte ja es va proclamar campió per 17a vegada consecutiva del Mundial de Trial. Cal recordar que Raga fa unes setmanes es va perdre una prova del Mundial a causa d'una operació de genoll, fet que li ha impedit situar-se més amunt a la classificació general definitiva.